escènica que faig jo sola, al solo, que jo li dic que es diu Queixa, què volen aquesta gent. És una peça dirigida per la Gena Bahamonde que utilitzo per explicar una investigació que estic fent. En realitat és que jo vinc d'un entorn de cultura oral que quan va ensopegar amb la cultura depredadora, urbana i letrada va ser resemantitzada i es va anomenar analfabetisme. Llavors la cultura que nosaltres portàvem va passar a ser una falta de cultura. Pots anar penjant això, una d'aquestes coses, com si fos rom. Aquí les agulles, quan és la llengua de pobres, Centenarial de Sos, que és una ciutat d'art romànic, de la Renaixença. Has de baixar un tren que acaba a l'estació de França, on gent carregant maletes són fotografiades per emmiseracs. El coneixeu? Tirant-lo blanc... Bueno, parla de totes aquestes coses. Al festival ens volíem preguntar com es fa el camí entre un museu i l'altre. Que si som aquesta gent que truquem de matinada, al migdia, a la tarda, a la nit, que si som aquestes persones que interessadament tiren la bomba prefabricada, adulterada, manipulada, del morter irreal, escartat, desencaixet del xarnego? Qui hi ha darrere de la fictici, mentider fals debat sobre l'estourit buldament letal del xarnego? Per què ara? Què volem? Crea una nova ètnia manufacturada amb els sobrants del cotó demagògic, virtual de les indústries de les xarxes socials, una nova raca, una casta, una llinatge, una monarquia. Què volen? Ara, realment, la invòncia de nova rillare pels drets d'històries i mai recons del xarnego interessadament tiren la bomba prefabricada, adulterada, manipulada, del mòdul irreal, esquerdat, desencaixat del xarnego? Qui ha de darrere d'un fictici mentider fals debat sobre l'estereotip volgudament letal del xarnego? Per què ara? Què volen? Crear una nova ètnia manufacturada amb els sobrants del cotó demagògic virtual de la indústria de les xarxes socials? Una nova raça, una casta, un llinatge, una monarquia. Què volen ara realment? La invenció d'una nova regidoria pels drets històrics i mai reconeguts del xarnego. Qui són aquesta gent que truquen de matinada, al migdia, a la tarda, a la nit? Qui són aquestes persones que interessadament tiren la bomba prefabricada, adulterada, manipulada, del món irreal, esquerdat,
desencaixat xarnego. Què hi ha darrere d'un fictici, mentider, fals debat sobre l'estereotip volgudament letal del xarnego? Per què ara? Què volen? Crear una nova ètnia manufacturada amb les sobrants del cotó demagògic virtual de les indústries de les xarxes socials? Una nova raça? Una casta? Un llinatge? Una monarquia? Què volen ara realment? La invenció d'una nova regidoria pels drets històrics i mai reconeguts del xarnego després de les properes eleccions? Una conselleria del xarneguisme? Un ministeri amb tarannà xarneguil? Un pla d'ajuda humanitària de la ONU? Una paga de per vida? Una subvenció eterna? Volen certificats d'autenticitat basats en les seves investigacions científiques, esotèriques, daltòniques, sectàries, que demostren que el xarnego no serà mai català? Un ISO 9000? Proves d'ADN? De carboni 14? La pedra Rosetta? Què busqueu? Què busqueu? I si us venen a dir, per desacreditar-me, que això que passa a mi és que jo no m'estimo la terra, els dieu de part meva que això que jo no m'estimo són les seves condicions d'amor. Les condicions d'amor que em vol imposar gent que confon pertany a la terra i que la terra els pertanyi. Això és el que jo no penso obeir. Ni Minos, ni Poseidón, ni Teseo, ni Hostes. Gracias.